La vall de Katmandú, que acull la capital del Nepal i les ciutats històriques de Lalitpur i Bhaktapur, és un espai ple de contrastos. Aquestes tres ciutats concentren una part important de la població nepalesa, on la densitat i l'aparent caos conviuen amb la vida quotidiana de milions de persones. En aquest entorn dinàmic és on viuen gran part del nostre equip, així com molts dels nostres beneficiaris. Amics del Nepal dona suport a més de 100 beneficiaris a Katmandú, que participen en els programes educatius i d'empoderament organitzats al centre d'activitats. Aquest espai acull diàriament diversos grups que hi venen per desenvolupar les seves habilitats, estudiar i créixer. És un punt de trobada per avançar plegats cap al futur i també el cor des d'on es coordinen els programes de l'associació. La tasca d'Amics del Nepal s'estén més enllà de Katmandú. I el nou programa d'expansió ens convida a travessar les muntanyes que envolten la vall. Al Nepal, però, el viatge és sempre un repte, un procés lent i incert. Mai sabem què ens depararà el camí, ni quant de temps ens hi haurem de quedar. Manang, el districte al qual ens dirigim, és a només uns 200 quilòmetres de Katmandú, però el trajecte ens exigirà paciència. Trigar-hi 12 hores és habitual en aquesta travessia. El districte de Manang destaca pels seus impressionants paisatges d'alta muntanya i la seva rica història cultural. Aquesta regió té arrels que es perden en la prehistòria amb evidències arqueològiques dels primers assentaments humans. A Manang, el budisme tibetà impregna profundament els costums i tradicions locals. El famós circuit de l'Annapurna és una de les activitats més populars entre els visitants que recorren aquests paratges. A més, Manang és un lloc excepcional per la seva biodiversitat amb llacs d'alta muntanya que enriqueixen el seu paisatge natural únic. Timang. Timang és una de les petites poblacions d'aquesta zona remota, amb 36 llars i uns 250 habitants. Aquí, Amics del Nepal ha iniciat una col·laboració amb la comunitat per donar-li un impuls i empoderar els seus habitants. D'aquesta manera,
una població que depèn gairebé exclusivament del turisme, treballarà per trobar noves eines per al seu desenvolupament sostenible. Amics del Nepal hi col·labora amb l'escola per oferir suport educatiu i millorar les seves instal·lacions, amb l'objectiu de cultivar les seves pròpies verdures. Una mica més enllà, a la capital del Baix Manang, a Chame, Amics del Nepal cerca vies de col·laboració amb l'únic institut del districte, ampliant així el seu impacte en aquesta àrea remota. A més, s'impulsen iniciatives per treballar amb les dones de la comunitat, reforçant la seva educació i empoderament, per tal de crear projectes propis, sempre amb el suport d'institucions governamentals. Aquesta nova aventura representa un pas més en el nostre compromís amb el desenvolupament local, obrint nous camins per al futur d'aquestes comunitats.